Festival Cádiz. Con todos nosotros, Conchi, Bahía y Macé. ¡Un aplauso! Molt bé, bona tarda. Benvinguts, benvingudes a aquesta gala d'Asproseat, el Festival de Curtmetratges Cadi, que enguany celebra la seva quarta edició. Buenas tardes, bienvenidos, bienvenidas al Festival Cadi Asproseat, que este año celebra su cuarta edición. Saludamos a todos los presentes, en especial a los amigos y participantes que han llegado de fuera de la ciudad. Gente llegada de Tárrega, Ripoll, Banyolas, incluso de las Canarias, Terror. I agrair també a tots els projectes que han participat i que avui no han pogut ser presents aquí, però han arribat curtmetratges des de Madrid, des de Tarragona o des de la ciutat de Lleida. Com heu pogut comprovar, no he arribat sol. He arribat molt ben acompanyat i ens acompanyaran i ajudaran al llarg de tota la gala, i per elles demano el primer aplaudiment, que són Maria, Conchi i Jessica. I, com no, també celebrar i dir que estem molt contents d'haver obert territori i trobar-nos celebrant aquesta cerimònia avui en un teatre d'una entitat tan il·lustre i centenària com són els Lluïsos d'Horta. Avui celebrem un espai on la creativitat, l'expressió i la diversitat es donen la mà per donar veu a històries que ens emocionen i ens uneixen. Aquest festival és molt més que una mostra de cinema. Vol demostrar que totes les persones tenim una història per explicar i que l'art és una de les millors eines per fer-ho possible. Desde Asproseat Centro Ocupacional Can Carreras, como organizadores del evento y como pueden suponer, no participamos en el concurso de cortometrajes. Quedaría sospechoso. Sin embargo, les ganes ens han pogut i nosaltres també hem fet el nostre curtmetratge. I hem pensat que seria una bona idea poder-lo servir en forma de píndoles al llarg de tota aquesta cerimònia. Així que, si esteu ben disposats, us oferim la primera d'aquestes píndoles. Podríem dir que això ha començat amb tots els ingredients per tenir-nos atrapats. Una bata blanca, una capsa de colors, música inquietant i alguna que semblava, no sé si és exactament això, ho anirem descobrint, semblava com un portal dimensional, on un color blanc i negre a una banda, l'altre tots els colors.
anirem mantenint aquesta història. Si us plau, demanem ara la presència aquí a l'escenari de la senyora Ana Maria Campos, presidenta d'Asproseat Group, perquè ens adreci unes paraules. Bona tarda a tothom. És un veritable plaer donar-vos la benvinguda a la quarta edició del Festival de Curtmetratge Amateur, un espai on l'art, la creativitat i la inclusió es donen la mà. Avui no només celebrem el cinema, sinó també les persones que hi ha darrere de cada història, guionistes, actors, actrius, directors i equips que han posat tot el seu talent i entusiasme per compartir amb nosaltres una mirada pròpia, sincera i plena de vida. Aquest festival neix d'una convicció molt clara. Tothom té una veu que val la pena escoltar. I el cinema és una de les eines més potents per fer-ho. Cada curtmetratge ens parla de somnis, d'emocions, humor, reptes i esperances. I ho fa des d'una autenticitat que ens commou i ens inspira. Vull agrair de tot cor a les persones participants, a les seves famílies, als professionals i voluntaris que ho han fet possible, i també a les entitats, institucions i col·laboradors que creuen en aquest projecte. Sense vosaltres, res d'això no tindria sentit. A través d'aquest festival demostrem que la discapacitat intel·lectual no és un límit, sinó una oportunitat per mirar el món amb uns altres ulls, uns ulls més oberts, més humans i més creatius. Espero que gaudiu molt de la projecció, que us emocioneu, que us feu preguntes i que, sobretot, us endugueu a casa una mica d'aquesta energia tan especial que avui omple la sala. Gràcies per ser aquí, per donar suport a la cultura inclusiva i per ajudar-nos a construir una societat més justa, més sensible i més diversa. Moltes gràcies. Ens acompanya també, i convidem a que ens adreci unes paraules des de l'escenari, la directora de Serveis Territorials, Drets Socials i Inclusió de la Generalitat de Catalunya, la senyora Carme Esquirol. Bona tarda. D'entrada, excusar la consellera del Departament de Drets Socials i Inclusió, perquè per motius d'agenda no ha pogut ser aquí amb vosaltres, però m'ha demanat que us traslladi el seu agraïment per la invitació i l'agraïment per la feina que feu. Jo també voldria afegir molt sincerament el meu agraïment a Asproseat, una entitat que de la mà de pares i mares ha estat capaç de tirar endavant molts serveis i molts projectes, de l'ajuda també en els últims anys de molts professionals i voluntaris que s'apleguen al voltant d'aquesta entitat o d'aquesta fundació. Nosaltres, com a departament, estem molt agraïts a totes les persones que fan això possible i volem estar al seu costat. I també volem compartir el que ens oferiu en aquest festival, com a través de l'art i del cinema ens expliqueu les vostres realitats, els vostres somnis, els vostres desitjos, les vostres pors. És un moment on tot va molt ràpid i on les pantalles ens fan portar un ritme molt accelerat i s'agraeix tenir l'oportunitat de poder visionar de forma calmada
unes experiències tan maques com segur que són les que vosaltres ens expliqueu. Moltes gràcies a tots per l'esforç de fer i organitzar festivals com aquests i per la feina que feu cada dia. Gràcies. I en darrer terme, ens plau també comptar amb la presència del senyor Andreu Felip, director de Serveis Territorials del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. En primer lloc, el més important, en nom del Departament de Cultura, el que vull fer és felicitar a tots i totes les artistes, a tots, els que guanyaran un premi, els que no guanyaran. El que vull fer sobretot és felicitar-vos per la valentia d'afrontar un projecte, un repte com és el de fer un curt, una pel·lícula. I parlant de pel·lícules, us he de felicitar pel curt que teniu penjat al web, que és com l'anunci de l'acte d'avui, crec, que és un curt així com de suspens, i que jo realment m'heu tingut enganyat fins al final. No diré res, no sigui cas que algú no l'hagi vist i tingui a veure amb els clips que ara veurem, però en tot moment m'he pensat que es tractava d'un assassinat, que buscava un cadàver i fins al final m'ho he cregut, per tant, moltíssimes felicitats, està molt i molt ben fet. Després, evidentment, en nom del Departament de Cultura, també agrair la creació, la idea d'haver impulsat un premi com aquest. És molt important fer feina, però també és important reconèixer la feina que es fa. Per tant, us en volia felicitar per l'encert, per el compromís amb la cultura que demostreu amb actes com aquest. Deia Joseph Beuys, segur que molts el coneixeu, Joseph Beuys va ser un artista alemany del segle passat, segurament dels més influents que hi va haver al segle passat, un revolucionari, un artista que a partir de la seva obra hi va haver un canvi en l'art contemporani. Joseph Beuys, que era un artista tan i tan important, va dir que tots som artistes en la mesura que tots tenim capacitat de creació. Però a continuació diu una cosa molt més interessant, i és que la creació, el fet de crear una obra d'art, ens transforma com a persones. És a dir, que a través de la creació creixem com a éssers humans. I això ho va dir Joseph Beuys, no ho dic jo, ho va dir Joseph Beuys, que és un dels artistes més importants. Per tant, jo crec que justament la feina que feu, la línia és aquesta que ens indicava Joseph Beuys, a través de la creació artística créixer com a persones, créixer com a éssers humans. Moltíssimes gràcies per la feina. Ens honoren també amb la seva presència i agraïm sincerament que puguin estar avui aquí les persones que han format part d'aquest jurat que ha avaluat tots els curtmetratges arribats. Vaig a presentar-los. Ells són Ana Maria Campos, que ens ha adreçat unes paraules fa uns moments. També forma part d'aquest jurat Vicky Aguilera, tècnica del Consorci de Serveis Socials de Barcelona, amb una àmplia trajectòria en l'àmbit de la discapacitat. Treballa per impulsar projectes que promouen la inclusió, autonomia i millora de la qualitat de vida d'aquestes persones. Ens plau comptar també amb la presència d'Esther Bartomeu, vicepresidenta de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya. Ha treballat en diverses companyies de dansa i teatre musical a diferents ciutats com d'Espanya, França, Itàlia i Grècia. L'heu pogut veure en obres de teatre musical com Memory, Chicago o Fama.
en sèries de televisió com Nissaga de poder o El cor de la ciutat, i ha actuat en obres de directors com Sergi Belbel o Magda Puyo. I també ha coreografiat i ha creat els moviments escènics en muntatges com Tom Sawyer i Sardana Superstar. Gràcies, Esther. Avui també tenim l'honor que ens acompanyi en aquesta gala plena de llum i talent una persona que quan parla connecta, que quan somriu inspira. Defensor de la inclusió i enamorat del cinema, actualment el podeu veure actuant a la sèrie de TV3 com si fos ahir. Ell és en Quim Llisorgas. I el darrer membre del jurat que ens queda per presentar és l'Àlex Casanova, actual president de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya. Ell és presentador de televisió, actor de cinema, teatre i televisió. L'heu pogut veure en pel·lícules com Kika, de Pedro Almodóvar, El llarg hivern, de Jaime Camino, i també en sèries de televisió com El cor de la ciutat, Temps de silenci o Nissaga de poder, i en muntatges teatrals com El temps i els Conway o El zoo de cristall, dirigits per Mario Gas. Gràcies, Àlex. I un cop presentat el jurat, ara sí, arriba el moment, senyores i senyors, que comencem amb l'entrega de premis. Però permeteu-me, si abans mirem un altre capítol, us sembla? Doncs endavant el capítol. Ja ho veieu? Com els bons thrillers, els interrogants van obrint-se. Així que, bueno, han quedat algunes altres més coses clares. Bates vermelles que han aparegut, un home de tots els colors i un paquet que finalment ha travessat aquell portal dimensional. Seguirem atents. I ara sí, comencem amb els premis. Empezamos con los premios. Y el primero va a ser al mejor guión. Por favor, suba a entregar este premio la señora Esther Bartomeu. Bona tarda a tothom. Ara m'he quedat amb moltes ganes de veure com segueix això, No? Home! I has fet una mica de spoiler, Andreu, però... No, tinc moltes ganes de seguir els capítols que venen, a veure si els veiem. Bueno, aquí us volia dir primer que estic molt, molt contenta d'estar aquí, de formar part d'aquest festival, de gaudir-ne, i un honor absolut de ser jurat. Això vol dir que m'ha permès veure el material i veure la valentia, perquè posar-se davant d'una càmera no és gens fàcil, segurament ho sabeu. Per tant, la valentia, la motivació, les ganes i, sobretot, una cosa que també heu dit abans, que és la creativitat. Jo he vist molta creativitat i això és molt important. Penso que tots la portem a dins i que hem d'ajudar que la gent la tregui i qui la té més desenvolupada que la tregui més. Per tant, aquests tipus de festivals, competicions, concursos, etc.,
també serveixen per això. I des de l'Associació de Professionals de la Interpretació i la Direcció de Catalunya apostem també per això. Tenim una línia de treball molt important, que és la línia social, teatre social, audiovisual social, que el que apostem és perquè tots aquests col·lectius que malauradament encara estan en exclusió social s'han de fer inclusius. I la inclusivitat, sobretot, i molt més important, no ha de ser exclusiva, ha de ser normalitzada. Per tant, aquesta inclusivitat l'hem de normalitzar amb aquests actes. Per tant, moltes felicitats per organitzar aquest festival. I els nominats a millor guió són... El regalo de las maguadas. Centre Ocupacional del Terror. Pla imperfecta. Fundació MAP. Memoria de Gualledra. IES Agaete Pepe Damasol. Tot per un salt de calçots. Centre El Puig. Y al que di, al mejor guión es para Memorias de Gualledra de IES Agaete Pepe Damaso de Las Palmas. Bueno, muchísimas gracias por este reconocimiento al mejor guión. Nosotras somos profesoras del Instituto de Agaete de Gran Canaria y bueno, transmitiremos a todo el equipo porque aquí ha participado muchos profesores del instituto, muchos alumnos del aula en clave, de formación profesional adaptada y de tercero de la ESO. Es un proyecto inclusivo. Entonces, todavía nos da más ilusión, porque tal y como han comentado por aquí, es uno de los objetivos también de este festival, ¿no? El hacer valer que todos tenemos muchísimas capacidades y el trabajar en inclusión y normalizar el trabajo en equipo es algo que debemos trabajar diariamente. Muchísimas gracias. No sé qué más decir. Molt bé, doncs seguim i ho han insinuat per aquí abans de pujar i donar el premi que hi havia ganes de seguir aquesta història. És així, no? Doncs espera't, que això ara ho farem diferent. Perquè tinc aquí una cosa, que clar, aquí ens sobra tecnologia. I tinc el mando del cotxe que també serveix per donar el vídeo. Calla. Escucha. ¿Cuántas gafas son falsas? Elige tu visión. En la tablet. ¿Cuál es tu visión? Dime. Amor. ¿Verás? ¿Has visto? ¿La has visto? Recuerda. Cuando avisa quita las gafas y sale tu visión. ¡Ya! Te lo digo en serio. No me río. ¿Lo ves? Y recuerda. ¡Viva Ligue! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva Ligue! ¡Viva Ligue!
El tiempo de distribución ha finalizado. Es comencen a entendre algunes de les incògnites. De totes maneres, això s'està posant una mica pelut. Sembla que hi ha qui ha trobat la manera de fer cristal·litzar la matèria intangible de les nostres il·lusions. Aviam què en fan. Anem ara a donar el premi al millor actor, premio al mejor actor. Pedimos que suba al escenario el actor Quim Llisorgas. Els nominats pel millor actor són Samuel Samir per El camí de Samuel. Evaristo Moreno per La imperfecta. Jordi Saubí per Tot pel salt de calçots. José Manuel Guillén per En el galo de las maguadas. i el millor actor és per Samuel Samir, pel camí de Samuel. Miqueta Maria, cap allà. Un poquito más. Moltes gràcies. El Samuel no ha pogut vindre avui, però, com sempre dic, m'estic emocionat, perdó. El curt es queda curt amb el Samuel, amb la seva vida, perquè, com hem dit abans, la inclusió ha de ser normalitzada i ell cada dia ho fa més bé perquè sigui normal per tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Quim, i felicitats als guanyadors. Seguim, doncs, abans de donar el següent premi. Ara no us preguntaré si voleu o no voleu, ara ja m'ho agafo jo, perquè el que està enganxat a aquesta sèrie, píndoles, capítols, digueu-li com vulgueu, sóc jo.
Així que, com va dir algú algun moment i a mi se'm va quedar, dentro vídeo. El tiempo de tu ilusión ha finalizado. No me voy a volver. No sé vosaltres, però jo quan miro sèries així com de thrillers, intrigues, al final em sento una mica com detectiu, no? Intentant anticipar-me i endevinar què és, què farà, què pot passar. Soc jo només o ho fem tots, això? Jo tinc ara que m'ha agafat confiança, tinc una anècdota bastant xula que em va passar a mi, amb això de fer de detectiu. Bueno, lo cuento en castellano para los que han venido de Canarias. Digo que tengo una anécdota que me pasó con esto de jugar a los detectives. Es que una vez, y esto es cierto, una vez estuve de becario, no salía, iba a decir aprendiz, no, se llama becario, en una agencia de detectives de aquí, de Mollet, una ciudad cerca de Barcelona. González y González, creo que se llamaban. Detectives González y González, que parece de chiste, pero era así. Y ahí se pone uno a hablar del otro, yo ahí haciendo mis cosas en el ordenador, y ellos dos, los dos jefes hablando. Y dice, ¿tú sabes el caso este del asesinato del otro día? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No, se ve que lo mataron de un golpe de guitarra. Eso es posible, de un guitarrazo. Sí, hombre, sí. No murió ahí, no. Se ve que luego le clavaron un ukelele. Tú me estás tomando el pelo, una guitarra y un ukelele, digo, ¿no? Bueno, pero no murió, al final lo remataron con un violín. Pero dice, el otro dice, bueno, es posible, todo concuerda. No, dejé ese trabajo porque era muy raro eso. Anem ara amb el premi a la millor actriu. Sisplau, puja a donar el premi a millor actriu Vicky Aguilera. Hola. Bona tarda. En primer lloc vull agrair a Esproseat la possibilitat d'haver pogut participar i estar amb vosaltres i després agrair als actors, a les actrius, als equips tècnics la bona estona que m'han fet passar. M'he rigut, he après, m'he emocionat, us ho agraeixo molt. Sí.
Les nominades al Premi a la millor actriu són... María del Mar Castuera per... La banca no siempre gana. María Badet per... Brain perfecta. Inma Marcos per... Una tarde cualquiera. Soledad Santana per... En el galo de las maguadas. El Cadi a la millor actriu és per María del Mar Castuera per La banca no siempre gana. Es como si se hubiera hecho realidad un sueño que tuve de jovencita, ser actriz. Muchas gracias. Ara què us sembla que toca? Píndola o premi? Esteu enganxats a les píndoles, eh? Feu-vos-ho mirar. Endavant amb la píndola. Dame la caja, no va a quedar así. Nadie roba la caja. Encontrarlo. Ahora, ya.
funciona un micro? Tenim micro de... Sí? Sí. Dic, qui és el director d'aquesta escena? Com ha acabat això? Bé, després parlem. Escolteu-me, deixeu-me que, ja que la cosa sembla que va al voltant de les... Ens pots donar una mica més de llum aquí, en vez del frontal, una miqueta més? Perquè, ja que tot plegat gira al voltant de les il·lusions, deixeu-me xafardejar un moment, així molt ràpid, amb les nostres ajudants, col·laboradores, participants aquí a l'escenari. Conchi, et ve de gust compartir amb nosaltres alguna il·lusió, alguna que et faci il·lusió, aquí, ara mateix o en el futur? Home, estoy contenta y estoy feliz. A todos. Eso sabemos. Excel·lent. Doncs Pilar, no, Maria. Maria, espera, que et donaré el micro. Com si fossis una cantant, no una... Micro per tu. Demà guanyarà el Barça femení 6-0. Pues, si ho diu la Maria, jo no li porto la contrària, perquè ho ha dit superconvençuda. Jessica, també ens agradaria saber les teves il·lusions, una, almenys una. Está bonita la película. Està bonita la pel·lícula. Hombre. Núria, no et deixarem a tu sola, ja estem aquí a l'escenari, però si vols dir la teva. Falta el final, ja m'explicareu després què us sembla. No té res a veure amb el que vas veure a internet, són paral·leles, però els actors i actrius sí que potser us sonen d'un de l'altre perquè són el mateix equip. Sí. Perquè tot surt del mateix lloc. Vale, Núria, molt bé, però la teva il·lusió? Després te l'explico. Premi del públic. Aquesta categoria no té nominats perquè, òbviament, tots els curtmetratges que han participat són nominats i poden optar al premi. Pujarà a donar aquesta distinció Ana Maria Campos. I el premi del públic serà tot per un sac de calçots del centre El Puig. Bueno, moltes gràcies a l'organització, que és estupenda, i per poder pogut venir aquí a participar també. Ens ha agradat molt. Intentarem repetir l'any que ve. Segur que ens sortiran idees noves. I també moltes gràcies a tots els usuaris del Puig, que són uns artistes i unes artistes.
Doncs anem a veure ara el darrer capítol, el desenllaç d'aquesta història que ens ha estat intrigant al llarg de tota la cerimònia. Així que, darrera píndola. Tu sueño me pertenece. Pues el sueño se pertenece. No lo entiendo. ¿Por qué eres así? Os lo contaré todo. El líder supremo nació en blanco y negro. Todo el mundo tenía color menos él. No tienes color, no tienes color. Qué injusta es la vida. Tenía que encontrar una solución y lo consiguió. Con esta fábrica y vosotros, robando el color de vuestras ilusiones para tenerlo él. ¡Viva el líder! Nuestro líder será la única nota de color. Recuperemos nuestra ilusión. A revolución. Fuera el líder supremo. Fuera. Vamos. ¿Qué fue eso? Llegó nuestro final. Doncs mira, jo que sóc bastant clàssic, ja m'agraden que els finals acabin bé, però sempre m'ha passat, automàticament que el final acaba bé, m'agafa com una empatia amb el perdedor. Sí, perquè penso que no era dolent perquè volia ser dolent, no? Potser era dolent perquè havia tingut problemes o havia estat molt trist o estava sol o no ho sé. Bueno, ja ho consultaré el dimecres que faig psicòleg i a veure que no remonto això. Sempre veig pel·li i me passa sempre igual. Com que no us interessa la meva vida, anem a pel tema, que és donar el darrer dels premis. Toca donar el premi al millor curtmetratge. Sisplau, que pugi a entregar-lo Àlex Casanova. Moltes gràcies. Moltes gràcies, muchas gracias. A veure, toca el més difícil. Ho sabeu, no? Una cosa és mirar qui és el millor actor, el millor guió, el millor actriu. El millor curtmetratge vol dir que t'has de fixar en tot, que todo esté equilibrado, que los actores, las actrices, el decorado, la realización, el guión, que todo esté bien, la luz, todo. Tiene que cuadrar todo. Y esto es complicado, porque las ideas que habéis traído todos han sigut molt bones i ha servit per molt. Jo sí que voldria dir una cosa, i és que jo intentaria treure la paraula o evitar aquella construcció de cultura inclusiva. La cultura sempre és inclusiva. Una altra cosa és que tinguem oportunitats de desenvolupar-la i de poder-ho fer en condicions. Però la cultura sempre és inclusiva, no hi ha cultura exclusiva. Qui s'inventi la paraula cultura exclusiva, despedido, fuera, a la calle. D'acord? O sigui que la cultura la fem tots, com podem. Sí, nominats. Em diu frena, que corres. No t'ho saltis ara.
I els nominats, los nominados de Nominateds al millor curtmetratge són... El legado de las maguadas. Centre Ocupacional del Terror. Pla Imperfecta. Fundació MAP. Memoria de Gualledra. IES Agaete Pepe Damasol. Tot per un salt de calçots. Centre El Puig. I ha quedat clar, no?, allò de que la cultura ha de servir para todos y tal, y que hay que mirarlo todo. Ha sido complicado, ¿eh? Hem hagut d'estar mirant els curtmetratges una vegada i otra, hasta decidir a veure què, perquè... Nervios, eh? Vinga, doncs al final crec que hem arribat a un acord i espero que us agradi tant com a nosaltres. El que dir, el millor curtmetratge és per El legado de las maguadas, del Centro Ocupacional de Terror, Las Palmas. Buenas noches, buenas tardes mejor. Vamos, estoy súper nerviosa porque esto es un honor recibir este premio. Nosotros estamos en representación del centro, yo soy educadora del centro ocupacional y él es el director, guionista del corto. Este premio es de los chicos del centro, por supuesto, y de todos los profesionales. No sé qué decir. Sí. A ver, el talento y las capacidades las tenemos todos, pero con un poco de apoyo podemos conseguir grandes metas. Así que enhorabuena a todos por este festival y a seguir grabando cortos. ¿Di algo tú si quieres? Unas pequeñas palabras. Dar las gracias al Festival Cádiz por la invitación, a Asproseat por la organización, la verdad es que nos han tratado súper bien. Como bien decía la compañera Nuria, esto es un trabajo de los chicos y chicas del centro ocupacional, pero también del pueblo de Terror. Si han visto el corto, las personas que lo hayan visto, pues son asociaciones de vecinos que han colaborado, el propio pueblo se ha rodado en diferentes localidades del municipio de Terror, y son muchas las personas implicadas en hacer este sueño realidad. Son 14 años o 14 cortos ya realizados con los chicos y chicas. El día 13 hacemos la muestra de cortometrajes en Gran Canaria, de la asociación COMSI, y vamos a mostrar todos los cortos que se hacen en la isla. Les invitamos, si quieren ir, en el auditorio de Terror. No nos sale tan de pero nada, felicidades a todos los que han participado, a todos los que se hayan podido quedar fuera y a los nominados. Gracias, gracias, gracias. Doncs sí, jo ratifico que qui tingui l'oportunitat, mai que estigui per Canàries, vagi a visitar el poble de Terror, que és magnífic, preciós, i el camí per arribar-hi també ho és. Nosaltres hem arribat a final, toca acomiadar-se. I per fer-ho demanem que pugin a l'escenari
Leticia Andrades, directora general d'Esproseat, i Aida Figueres, en representació dels i les usuàries de Can Carreres. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Espero que les guste a todos el de la gala de Festival Cádiz. Le felicito a los ganadores y a las ganadoras porque se les ha merecido un gran premio de la película que han participado. Le felicito también a las personas que han participado en el festival. Espero que les guste a todos y estéis pasando bien viendo la gala del Festival de Cádiz. Acá en Carreras somos capaces de hacer Festival Cádiz y ponemos muchas ganas y somos muchos capaces. Bueno, bona tarda a tothom. Arriba al final. Jo crec que el Festival Cádiz ha parlat per si mateix. Jo em toca tancar aquesta gala i ho faig amb un somriure, una mirada d'orgull i d'il·lusió. Vull donar les gràcies a totes les persones que heu fet possible aquesta nit. Gràcies a les persones artistes que avui heu omplert aquest escenari de talent, d'emoció i de creativitat. Gràcies a les i els professionals que heu fet possible el que hem vist aquí. Especialment, permeteu-me que doni les gràcies i feliciti a l'equip de professionals de Can Carreres, el Centre Ocupacional Can Carreres, per el seu, una vegada més, us heu superat. Gràcies per la vostra feina constant, compromesa i plena de sentit. Gràcies a les famílies per el vostre suport incondicional, per ser-hi sempre i confiar. I gràcies també a les entitats, institucions i empreses que ens acompanyeu, per creure en el Festival Cádiz i en allò que representa. Avui no només hem lliurat premis, avui hem compartit històries, mirades i emocions que ens recorden una idea molt important. L'art entén de persones. Les persones amb discapacitat que hem participat en aquest festival no són només persones usuàries dels nostres serveis, són artistes. Artistes amb estil propi, amb una manera única de veure el món i de fer-nos el veure'l també a nosaltres. Ells i elles ens ensenyen que el talent no depèn d'un diagnòstic, sinó d'una oportunitat. El Festival Cádiz va néixer amb una idea molt clara, que la cultura només és autèntica si és inclusiva, si obre portes i si deixa espai perquè tothom hi pugui ser. Aquest festival posa en valor les capacitats, no les limitacions, allò que cada persona aporta. Mostra la força de la diversitat on ningú queda fora. És, per tant, una eina professional, una eina poderosa per al desenvolupament personal, la inclusió i la sensibilització. Com a directora general d'Esproseat em sento profundament orgullosa del que representa aquest festival dins del nostre projecte. Però també un compromís real amb la inclusió que passa de les paraules als fets. Però també sabem que encara queda camí per recórrer. Per això aquesta gala no és un punt final, és un punt i seguit. Un punt i seguit per continuar creant oportunitats, aliances i espais culturals oberts a tothom. A les persones artistes que avui heu participat
us vull dir gràcies per la vostra confiança, per la vostra feina i el vostre coratge. La cultura us necessita, nosaltres us necessitem. A les famílies, gràcies per ser-hi sempre, per acompanyar, per defensar drets i per creure en les capacitats dels vostres fills i filles i familiars. A les institucions, entitats i empreses presents, us convido que aquesta nit no sigui un punt aïllat, sinó un compromís per incorporar la diversitat en la vostra programació, en les vostres polítiques i els vostres equips. Deixeu-me acabar amb una idea. Quan adaptem l'entorn i oferim suports, les capacitats floreixen. Avui el Festival Cadi ho hem vist claríssim. En nom d'Asproseat, gràcies per fer aquesta gala un espai de respecte, de bellesa i d'esperança. Seguirem treballant perquè la cultura sigui cada vegada més inclusiva, més accessible i més diversa. Moltes gràcies, bona tarda i que l'espírit del Festival Cadi ens acompanyi fins a la propera edició. Doncs ja ens hem acomiadat, però atenció, no us mogueu de lloc, perquè les bones sèries sempre tenen extras i ens queda el bonus track. Endavant, vídeo. Pasa mucho cariño. No te muevas. Yo no tengo color en mi cuadro sí. I l'altra sorpreseta que ens quedava és dir-vos que ara quan sortiu per la porta no us aneu cap a casa, hi ha un pica-pica per tothom. Això sí, no es pot participar a dos mans, a poc. Una coseta més, sisplau. Si voleu visitar l'Instagram d'Asproseat Group i ens voleu seguir, estarem encantats. I a més, allà hi trobareu un qüestionari referent a l'avaluació del certamen que hem realitzat avui. Us convidem a omplir-lo o a contestar-lo o a aportar les vostres idees. Gràcies a tots els que heu fet possible el festival, ja ho han dit, empreses, entitats. Gràcies als membres del jurat. Gràcies i especialment moltes gràcies al Toni, al Martín, a la Núria, a la Mònica, a la Txell i a la Montse. A les fantàstiques Conchi, Maria i Jennifer. I última cosa. Quan aneu pel món, aneu en compte que corren temps convulsos. Està tot una mica revolucionat. Potser ens robaran la cartera, el mòbil, les claus de casa, el cotxe o la moto, però sobretot, mai us deixeu robar les il·lusions. Bona tarda.
del cap fins al meu cor. I busco en el record imatges i colors. Quan em criden, criden, sento el cor com se me'n va. Explica'm, riu-te'n, sempre ens fas anar bonic i blanc. Quan em criden, criden, sento el cor com se me'n va. Explica'm, riu-te'n. Arriba el Nadal, tot un salt, i et fots a cantar Nadal. A Betlem on vull anar, vols venir tu revelar. Arriba el Nadal, tot un salt, i et fots a cantar Nadal. A Betlem on vull anar, vols venir tu revelar. Quan em criden, criden, sento el cor com se me'n va. Explica'm, riu-te'n, sempre ens fas anar bonic i blanc. Quan em criden, criden, sento el cor com se me'n va. Explica'm, riu-te'n.